Jo estic en contra de la globalització. No s'han entès les coses i s'ha fet una globalització que és la potenciació de forces del mal, en certa manera. D'imposicions. Sí, de conveniències. De patrons i esquemes. De societats anònimes que no tenen cara ni ulls, no han de donar compte a ningú. Sí, sí. I aleshores tenim el món que tenim. Dins d'aquest món que tenim, jo l'única esperança que hi veig és Somo. Somo està dissenyat en pelatge, l'entrevista, des d'un principi, genèticament, des del primer àtom, com aquell que diu. Jo som així, som un home que creu encara. I des d'aquest punt de vista entenc que Somos té un bon disseny i n'ha fet de grosses, però també fa coses molt maques.